Hola, benvinguts a aquest canal. Avui us faig una passejada per la meva ciutat, que és Manresa, coincidint amb la Fira de l'Aixada. Aquí és on seria l'inici del que seria aquesta fira de tipus mitjaval, i llavors us faig una passejada per diferents paradetes. Fins ara. A ver, mi hermana tiene ese, yo contó que fue el padre llevando eso. Nosotros nunca nos llamamos por teléfono. A otro que toque también. Le cambian la fecha. Aquí veiem caps de senyors i bueno, anem a donar una volta. Aquesta és la seu de Manresa i aquí hi ha una altra part de la fira. Semblava que no, Ho veus? Que m'ha valgut la pena, això. Hola! Pujada del castell, Molt bé, Èrica. Bona punteria, sí senyor. Una passejada per lo que és la Fira de l'Aixada de Manresa, i em despedeixo fins al proper vídeo. Per sort, hem tingut un dia fantàstic, cosa que és inhabitual que aquestes alçades del mes de febrer faci tan bon temps, però bueno, ha sigut un dia fantàstic. Us convido que vingueu a la propera Fira de l'Aixada de Manresa. Adeu!